Per això connectàvem ara, en directe, amb una bona amiga d'aquest programa, d'aquesta cara i vetres del programa Montserrat Carulla, a qui tengueren fa poc, com hem vist aquestes imatges de d'hivern passat, sí, en el plató de cada dia, però avui torna a ser a Palma per l'Evolució Mallorca Film Festival. Efectivament, dins d'aquest festival li presenta la seva darrera pel·lícula, Barcelona nit d'hivern, la segona part d'aquella Barcelona nit d'estiu, també dirigida per Dani de la Orden i produïda pel mallorquí Jaume Ripoll. A més, Carulla... Que ja riu. Ja riu, mira-la, rebrà un premi a tota la seva trajectòria actoral. Montserrat, benvinguda de nou i enhorabona. Encantada de tenir-te. Hola. Moltes gràcies, moltes gràcies. Estic molt contenta d'estar a Palma. Jo sempre dic que si no visqués a Barcelona, viuria a Palma, ja ho sabeu. Sí, és cert, m'ho vares dir. Un premi més, que ja no, ja no tenia suficient espai a casa teva per tant de premis, però que sempre fa il·lusió, no? Quan van ja de premis? Quants van? Molta il·lusió. Sí. No ho sé, molts. Però cada un és nou i és diferent. I aleshores, no repetir la monotonia de la vida és important. I un premi nou és una altra cosa. És una trencada amb l'anterior i un record i una memòria. Montserrat, Barcelona, nit d'hivern, és una segona part que arriba precedida de l'èxit de la primera. Què hi trobam en aquest film? Quina Montserrat trobarem? Trobareu una Montserrat que és una lesbiana de 80 anys, que es retroba amb una amiga de la infantesa i que arriben a la conclusió que estan enamorades i que s'estimen. I que tenen el valor, el personatge meu, d'aixecar-se i de comunicar-ho en aquell sopar familiar, una llarga família compra una taula molt gran, i de dir-los-hi, jo estic enamorada de la meva companya i formem una parella i ens estimem. Hi ha gent d'aquesta família que s'indigna davant d'aquestes paraules, la majoria. Hi ha una minoria que les entén i les defensa. Hi ha tota una conversa entre la família i ella que parla, que és realment una còpia de la realitat en moltes famílies d'avui dia. Per què l'homosexualitat masculina s'accepta, però el lesbianisme no s'accepta? Molt difícilment s'accepta. Que dues dones s'estimin sembla molt més dur i molt més pecaminós que s'estimin dos homes. I jo penso que l'interior de cada persona és com és, i que no es pot fer res per evitar-ho. I que aquest interior està presoner d'un físic exterior. I estan presoners dins d'aquest físic que no correspon als seus sentiments i a les seves sensacions. Tens tota la raó. Mentre mos parlaves, veiem aquest fragment de la pel·lícula, aquesta basada carinyosa en Assumpción. La darrera vegada que vengueres a IB3, Montserrat, vas dir que igual te retiraves, i estem feliços que te surtin projectes i que, vaja, que estàs molt activa. Sí, m'he retirat més del teatre, perquè el teatre fa més por. Perquè el teatre, si tens un baix i si et quedes en blanc, si t'equivoques en una rèplica, no pots dir atura't que tiro endarrere. Ja ho has dit i has de mirar de salvar-ho com pots. La televisió i el cinema és diferent, perquè sempre es pot dir m'he confós, m'he equivocat, tornem endarrere. Aquesta és la diferència. Cada dia, vas dir que tenies dins la gerera preparada una botella de xampany per quan s'ha proclamat l'independència de Catalunya. Sí. Com està l'estat d'aquesta botella? Sí. L'has descorxada? Està freda? Estàs esperant? Com va això? No, encara no. Mira, em vaig tenir una molts anys a la nevera esperant que es morís Franco. La vaig canviar moltes vegades perquè se'm feia vell el xampany. La vaig anar canviant, però la vaig obrir i vam brindar els amics i la família perquè vam pensar que ja érem més lliures, no lliures del tot. Ara demanem que Catalunya sigui un estat independent, no contra ningú, no contra els altres pobles, perquè la gent dels pobles, les persones,
tots som iguals. Tenim uns defectes, unes qualitats, uns som més generosos, els altres són més tacans, uns són més cultes, els altres més incultes. Però la gent és igual a tot arreu. El que tenim són els manaires, que dic jo, que són els que intenten que uns siguin els amos i els altres siguin els criats. I aquí no ens resignem a ser criats. Aquí som un poble que fa llenys, molt de temps, molts anys, recordo, encara que jo era molt joveneta, tota aquella gent, no catalana, no, espanyola, que es va haver d'exiliar perquè en Franco no els mateix, i se'n van anar uns a França, els altres a Alemanya, els altres al Brasil, els altres a l'Argentina, mils i mils que sortien per la frontera. I això no volem que es repeteixi. Ens volem mirar els ulls de tota la resta d'Espanya per dir-los que som gent, que som iguals, però que tenim una llengua diferent, una cultura diferent, una història diferent i que volem que la respectin. Únicament això. I què passarà? Perquè en dues votacions no s'ha aconseguit un acord per investir president. Sí, em tenen contenta a mi. T'asseguro que em tenen contenta. Perquè que en aquests moments surtin amb la tonteria de si ha de ser el Mas o ha de ser un altre, això de moment tinguem la independència. Després ja votarem i sortirà el partit que la majoria triï, però quan arribi el seu moment. Ara la lluita és per aconseguir la llibertat. També la darrera vegada que venguera a Montserrat va dir com a catalana i que havies conegut personalment el president Pujol, l'expresident, te senties traïda. Han passat mesos, l'investigació ha continuat, s'ha demostrat o s'està investigant que hi ha un clan familiar, deus estar encara més rabiosa i decebuda. No, rabiosa no és la paraula. Jo, en el Pujol, l'admiro com a estadista, perquè va fer coses molt importants, amb el del peix al cova va aconseguir moltes coses, però no vull dir que el menyspreu perquè és molt dur, però m'ha decepcionat molt i m'ha dolgut molt al final de la seva història. El poble de Catalunya no s'ho mereixia. Només puc dir això. No m'agrada, també. Sí. Montserrat, no te la volen enredar més. Sabem que hi ha molt de trull, sentim el renou de fons. Només una pregunta més. Quedes molt de dies per Palma? Te volen passejant per Palma aquest cap de setmana o has de tornar tot d'una? Mira, demà dissabte no tinc res més a fer que passejar-me per Palma. I penso aprofitar-ho molt, i caminar molt, i veure moltes coses, i tornar a la Seu, i veure aquell passeig que teniu fantàstic, ple de barques, amb veles meravelloses. Montserrat, perquè els anglesos diuen que és la millor ciutat del món per viure, això està demostrat, ho diuen els anglesos. Sí, jo també ho dic. Jo no sé què diuen els anglesos, però jo dic que sóc barcelonina, que vinc a Barcelona i que m'hi trobo bé, però que si hagués de viure en una altra ciutat del món, viuria a Palma. Ben dit. Montserrat, enhorabona per aquest premi, enhorabona per la pel·lícula, molta sort, molta merda, com se diu. I torna aviat. I torna aviat, que això és que tema. Gràcies, Montserrat. Una besada. Sabeu que tornaré sempre que m'ho demaneu. Molt bé. Adéu, paraula. Gràcies, Montserrat. Adéu. Fins la propera. Gràcies. Apa, adéu a tots. Una abraçada.